Bona nit. L'Ajuntament de Terrassa ha celebrat avui l'últim ple municipal de 2013. Una sessió on, entre d'altres punts, s'han aprovat els preus de l'aigua per l'any vinent. En principi, a la nostra ciutat, la tarifa de 2014 pujarà l'1,125% en el consum. Com sempre, a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Una manifestació a Sabadell reclama la reindustrialització de la comarca. Els sindicats reclamen consens social amb les entitats perquè la indústria torni a ser puntera a la Vallès Occidental. S'atorgaran 1.286 beques menjador més a la comarca per aquest curs. Tot i això, no es cobrirà el 100% de les sol·licituds. En tots els casos, els ajuts seran la meitat de l'import del tiquet de menjador. La Plaça Nova acollirà aquest cap de setmana el primer concurs de Nadales per a nois i noies de 7 a 20 anys. Serà dissabte i diumenge a les 5 de la tarda i fins a les 9 de la nit. Futbol i bàsquet seran protagonistes per a aquestes festes de Nadal. L'Escola de Futbol Boneira organitza el proper dilluns un clínic per apropar aquest esport entre les noies que no hagin practicat mai. Una jornada en la que participaran 3 jugadores de Champions League. També s'apropa una nova edició, la 14a del tradicional torneig de reis de bàsquet de base del Club Natació Terrassa. Seran els propers 28 i 29 de desembre. I en el bloc d'esports els aproparem al jiu-jitsu, una modalitat de combat que compta la nostra ciutat amb 2 medallistes en l'últim campionat d'Europa. Avui s'ha celebrat el ple municipal del mes de desembre a l'Ajuntament de Terrassa. L'última sessió consistorial d'aquest any. Una reunió on s'han aprovat les tarifes de l'aigua pel 2014, però també s'han debatut altres temes importants que tot seguit repassem. El ple municipal d'aquest mes de desembre ha aprovat amb el sí de tots els grups l'increment del preu de l'aigua per l'any que ve. Serà de l'1,125% en l'àmbit del consum i de congelació en l'àmbit de connexió. Ara l'Ajuntament disposarà de 3 dies per enviar aquest increment a la Comissió de Preus de Catalunya, que és qui l'ha d'autoritzar en darrer terme. També hi ha hagut unanimitat pel que fa a la integració de la plantilla del Patronat Municipal d'Educació a l'estructura de l'Ajuntament. En canvi, en l'aprovació definitiva de les ordenances fiscals per l'any 2014, però els dos grups de l'oposició, CiU i PP, han votat en contra. A la sessió consistorial s'han debatut 2 propostes de resolució. D'una banda, Convergència i Unió ha demanat canviar els criteris d'il·luminació del Parc de Vallparadís per qüestions de seguretat. Finalment, la proposta ha tirat endavant, ja que la formació nacionalista ha acordat amb l'equip de govern la revisió de certes zones del parc considerades poc il·luminades i la realització d'una auditoria per millorar-ne l'eficiència energètica. El PP hi ha votat també a favor. D'altra banda, no ha prosperat una proposta del Partit Popular per la creació d'un Consell Municipal de la Família i elaborar un pla municipal de recolzament com a estratègia integral d'ajut. Només Convergència i Unió hi ha votat a favor. També han arribat al ple 2 propostes d'acord de junta de l'equip de govern. Una d'elles és per recolzar el Col·legi d'Advocats de Terrassa i defensar la institució davant la possible supressió que es contempla a l'avantprojecte de llei que està elaborant el govern central. L'altra reclama el retorn dels documents municipals de l'Arxiu de Salamanca. I un ple municipal on s'han debatut altres temes. A la sessió també s'han aprovat els preus dels aparcaments soterrats per l'any vinent a Terrassa, unes tarifes que el 2014 quedaran congelades en la majoria dels casos. L'any que ve es congelarà el preu de la majoria d'aparcaments públics soterrats de Terrassa. El ple municipal del mes de desembre ha d'aprovar 2 dictàmens referents a les tarifes per al 2014. D'una banda, es mantindran els preus dels aparcaments gestionats per Egarbia, és a dir, Lluís Companys, 1er de maig, Avinguda Barcelona i Plaça del Progrés, així com els 2 amb concessió al Vapor Ventalló i al Portal de Sant Roc. Pel que fa als aparcaments que gestiona Saba, a la Plaça Vella, Doctor Robert i Raval de Montserrat, pujaran un 0,3%, prenent com a referència l'IPC del mes de setembre. Els IPCs, en funció del mes que els agafem d'aquest any, doncs són negatius o molt petits, doncs evidentment nosaltres hem optat per la congelació i la concessionària que té aquests 3 aparcaments que pot fer aquest petit increment, doncs penso que és petit, m'hauria agradat que també es congelessin, no? Però ells tenen dret i, evidentment, la concessionària és el que ha de decidir. El conjunt d'aparcaments de la ciutat ha patit una davallada en l'ocupació, sobretot pel que fa als abonaments. Per això, totes les concessionàries treballen actualment en noves fórmules per atraure els vehicles i fer més sostenible la gestió d'aquests equipaments.
I després de l'ordinari ha començat un ple extraordinari. Una sessió per tal de parlar sobre l'estat de la ciutat i de marcar les línies a seguir en el futur. Un debat sobre economia, mobilitat o recursos socials. Demà, divendres, tindran tota la informació de la sessió aquí a Canal Terrassa Vallès i també a la Ràdio Municipal. El rebut de la llum podria pujar al gener més d'un 11%. Així ho indica el resultat de la subhasta elèctrica celebrada aquest dijous, un increment que caldrà sumar als 3 que ja s'han produït al llarg d'aquest any. El rebut de la llum s'encarirà al voltant de l'11% a partir del mes de gener. L'increment en el preu s'ha conegut avui després de la subhasta que s'ha celebrat entre les empreses comercialitzadores d'electricitat. Les primeres reaccions no s'han fet esperar. Des del món local s'ha expressat preocupació perquè aquest encariment pugui crear noves situacions de pobresa energètica. Aquest increment de la factura de la llum és el quart augment que suporten les famílies aquest any i va en contra de les previsions anunciades anteriorment pel ministre d'Indústria, José Manuel Soria, que va assegurar que el dèficit de tarifa del sector no el pagarien els consumidors. De fet, Soria ja ha qualificat d'inacceptable el resultat de la subhasta d'avui i ha demanat a la Comissió Nacional del Mercat i la Competència que investigui si hi ha hagut irregularitats a l'hora de fixar aquest encariment. I marxem ara fins a Sabadell. I és que aquest dimecres una manifestació ha recorregut als carrers del centre de la ciutat vallesana. La marxa, convocada per els sindicats, UGT i Comissions Obreres, ha demanat solucions per la situació que viu el sector industrial a la nostra comarca. Més de 200 persones convocades per Comissions Obreres i UGT es manifesten pel centre de Sabadell per denunciar la situació del sector industrial i reclamar la reindustrialització de la comarca. La marxa, que simbòlicament ha sortit de l'antiga ABB Motors, ara Fira de Sabadell, ha recorregut els carrers del centre per acabar davant l'Ajuntament, on s'ha llegit un manifest en contra de l'atur i la precarietat laboral. A la protesta hi han participat treballadors d'Alstom i Panrico, totes dues empreses amb expedients de regulació d'ocupació en marxa i conflictes laborals pendents de resoldre. Aquesta és la primera gran protesta d'un conjunt de mobilitzacions que busquen el consens social per treure la comarca de la crisi. Que el Vallès Occidental és un territori que té una incidència d'un 11% al PIB català, això és molt, i un 3% al PIB de tot l'estat espanyol, amb la qual cosa, si el Vallès Occidental no comença a sortir de la crisi, no començarà a sortir ningú. Això ho volem situar i, per tant, que necessitem unes inversions i necessitem unes accions que provoquin el que nosaltres anomenem la segona gran reconversió industrial a la comarca del Vallès Occidental. La primera va ser després de la caiguda del tèxtil, ara necessitem una segona, i per aquesta segona necessitem el consens necessari i necessitem els recursos necessaris, perquè el que s'hi beneficiarà serà tota la societat i tota Catalunya. Intentem fer un front comú de cara a que el Vallès sigui totalment industrial, perquè si no és industrial no serà res al Vallès. I aquest és el problema que tenim en aquests moments. L'atur, les empreses continuen acomiadant, aquí tenim la prova, que això és una manifestació de delegats de Panrico, Sofgefil, Alstom... Amb crides a la unitat i a la participació i en contra de la reforma laboral i els acomiadaments, els sindicats reclamen consens social amb totes les entitats perquè la indústria torni a ser puntera al Vallès Occidental. Canviem de tema. La Generalitat de Catalunya ha ampliat el nombre de beques menjador a la nostra comarca. En concret, s'atorgaran 1.286 ajuts més. Malgrat aquest increment, les beques cobriran el 64% de les sol·licituds presentades. El Departament d'Educació ha comunicat al Consell Comarcal del Vallès Occidental que, després d'analitzar les dades de les sol·licituds de beques de menjador que havien quedat desateses, la comarca podrà atorgar 1.286 beques més per aquest curs 2013-2014. Els ajuts es sufragaran en part per l'aportació de complement de la partida per aquestes beques derivat de l'acord parlamentari i en un altre pel romanent existent al Consell Comarcal. Amb l'adjudicació de les noves beques es podrà arribar a un total de 6.133 alumnes, fet que significa el 64% dels sol·licitants. En tots els casos, les beques seran del 50% de l'import del tiquet de menjador i no del 100% com s'havia sol·licitat i tal com va aprovar per unanimitat el Parlament de Catalunya el passat mes de juliol. Abans de l'estiu, el Consell Comarcal va sol·licitar al govern català més de 8 milions d'euros per poder fer front a la demanda de les famílies de la comarca. També es va traslladar que serveix socials havien detectat 5.260 infants que no tenien garantit un àpat equilibrat al dia.
I els expliquem ara que el Gremi de la Construcció del Vallès ha entregat avui el Premi a la Solidaritat. Enguany, el guardó ha estat per l'ONG CERMA. L'entitat ha posat en marxa un projecte d'acollida i de reinserció sociolaboral per a persones amb dificultats. El Premi a la Solidaritat del Gremi de la Construcció del Vallès 2013, dotat amb 3.000 euros, ha estat atorgat a la ONG CERMA, Centro de Rehabilitación de Marginados. Aquesta entitat va presentar la candidatura Casa Teva, un projecte d'acollida integral i reinserció sociolaboral de persones marginades. El president del gremi, Toni Palet, ha fet entrega del xec al director de l'ONG CERMA, Fran Cegarra, aquest dijous al migdia a la seu de la patronal SECOT. La majoria d'associacions teníem de perdre una miqueta de temps i invertir una miqueta d'esforços en intentar ajudar la societat. El que no podem permetre és que hi hagi nens o persones que passin gana a la nostra ciutat o al nostre voltant i que mirem cap a un altre lloc. El premi es farà que es puguin realitzar millores a la casa i millorar les condicions d'aquestes dones. Tinc 25 places d'acollida amb les dones amb els nens. La casa d'acollida CERMA funciona des del 1997 a Terrassa. S'acullen dones maltractades, mares solteres amb les seves criatures, drogodependents o en risc d'exclusió social per diversos motius. Hi poden estar entre un i dos anys. Després, la Fundació, depenent de la mateixa ONG, s'encarrega d'inserir-les laboralment. Un 20% d'elles, però per la seva problemàtica, viuen acollides a la llar de forma permanent. CERMA, a través dels seus centres de treball a Sabadell, aconsegueix finançar-se en un 70%. El gremi ha escollit el seu projecte entre les 7 candidatures presentades. En els darrers 9 anys, els constructors del Vallès han atorgat més de 23.000 euros a projectes socials. Incrementar el preu de la zona blava i baixar el del transport públic, que és una de les fórmules que està valorant el govern català. Una mesura que s'aplicaria a les grans ciutats, com ara Terrassa, i això sí, només els dies amb un índex de contaminació elevat. La Generalitat està treballant amb la idea d'incrementar el preu de l'aparcament a la via pública, allí on hi hagi zona blava, i a la vegada rebaixar el preu del transport públic. La mesura s'aplicaria, en tot cas, en els municipis de més de 100.000 habitants de la província de Barcelona i es farien els dies en què els nivells de diòxid de nitrogen superin el màxim permès per la Unió Europea, és a dir, en dies de contaminació accentuada. La iniciativa ha estat proposada per Assumpta Ferran, directora general de Qualitat Ambiental, organisme dependent del Departament de Territori i Sostenibilitat. Ara per ara és una proposta verbal, però que en tot cas ja s'està treballant des de la mateixa Direcció General de Qualitat Ambiental per tal d'avançar i poder portar-la a terme. Els municipis on s'aplicaria serien els de Barcelona, Badalona, l'Hospitalet, Sabadell i Terrassa. Si la mesura prosperés i finalment s'aprovés, a la nostra ciutat faria que s'augmentés el preu de la zona blava i aparcaments i s'abaixés el de l'autobús. De moment, el conseller Santi Vila no s'ha pronunciat al respecte. Més coses. L'Associació d'Estudiants Sèniors de la Universitat Politècnica de Catalunya a Terrassa ha presentat les activitats de 2014. Al proper curs, l'entitat ha programat fins a 20 propostes, entre elles conferències, tallers, taules rodones o sortides culturals. Actes, l'Associació d'Estudiants Sènior de la UPC programa pel 2014 un total de 20 activitats, entre conferències, taules rodones, tallers i sortides culturals. La meitat són conferències, amb 10 al llarg de l'any, de diverses disciplines i a raó d'una al mes. Obriran el cicle el dibuixant Miquel Ferreres amb la xerrada Una vida en tinta xina i la notària Eva Corbal amb reflexions sobre l'ofici. La resta del 2014 es parlarà d'art, de l'origen del catalanisme polític, de física quàntica, de la llengua i cultura xineses, del cantautor Jacques Brel, de política i societat, de fisiologia animal i de la qualitat de l'aigua embotellada. A banda, Actes programarà monogràfics de 3 dies sobre el gènere literari del conte, la Catalunya entre 1640 i 1714 i el futur de les energies renovables. També un taller de 7 sessions sobre fotografia i un sobre el joc i les matemàtiques, a banda d'una taula rodona confrontant els Beatles amb els Rolling Stones. Finalment, tres sortides culturals, els Aiguamolls de l'Empordà i el Poblat Ibèric d'Ullestret, Horta de Sant Joan i la planta de bici catalana a Caldes de Malavella.
I els alumnes de l'Escola Municipal d'Art i Disseny ja han rebut el seu títol. Aquest dimecres s'han entregat els diplomes als estudiants de la promoció 2012-2013. D'aquests, 15 ja són tècnics superiors perquè han cursat algun cicle formatiu de grau superior. I 17 més han acabat diferents cursos monogràfics de disseny d'interiors i disseny gràfic. En total, 32 alumnes que ja han finalitzat els seus estudis. El regidor d'Educació, Manel Pérez, i el director de l'escola, Gabriel Verderi, van presidir l'acte acadèmic. I temps ara, com cada dia, per fer un repàs al més destacat de l'àmbit esportiu. Ho fem, com és habitual, amb el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, benvingut. Què tal, Òscar? Avui em sembla que ens has preparat un bloc poliesportiu. Sí, home, jo crec que la tercera notícia t'agradarà. Sí? Sí. M'esperaré, doncs. Sí. Comencem per això amb futbol femení i amb un torneig que de força nivell. Sí, perquè ahir vam parlar una miqueta d'una sèrie de tornejos que tindrà lloc per Nadal, vam parlar de l'escola de futbol Manuel Lanzarote, que fa un torneig de futbol, vam parlar també d'aquest cap de setmana que hi ha un regal, un gol que organitza el Terrassa per Creu Roja. Doncs bé, hem de parlar també de futbol i bàsquet, perquè com comentes hi ha un torneig de nivell que és aquest de base, del bàsquet de base del club Natació Terrassa, però parlem de futbol. Laura Ràfols, Marta Torrejón i Sònia Bermúdez són les tres jugadores del Futbol Club Barcelona que participaran dilluns al matí en el clínic Coneixes el futbol femení que organitza l'Escola de Futbol Bonaire. Les internacionals aproparan aquest esport a totes les noies que vulguin apuntar-se en una jornada on s'han inclòs diferents tallers. Les aficionades i practicants del futbol tindran el proper 23 de desembre una oportunitat única d'entrenar-se amb tres jugadores del Futbol Club Barcelona i també de la selecció espanyola. Són Laura Ràfols, Marta Torrejón i Sònia Bermúdez. Es tracta de la jornada Coneixes el futbol femení? El clínic l'organitza l'Escola de Futbol Bonaire a les seves instal·lacions. L'activitat durarà tot el matí, de 10 a 1, i es dividirà en dos tallers. En primer lloc, les jugadores practicaran els fonaments bàsics del futbol, la passada, el regat i el xut, i també les aturades, en el cas de les porteres. Després, les jugadores del Barça explicaran la seva experiència i contestaran les preguntes que els vulguin fer. L'objectiu final del clínic és promocionar la pràctica del futbol entre les noies. És per això que les que s'apuntin al clínic tindran l'oportunitat d'assistir gratuïtament a un entrenament mensual amb l'Escola de Futbol Bonaire. L'objectiu del nostre club, que s'esforça molt en l'esport femení, en el futbol femení, i l'únic objectiu del club és fer-ho arribar a tota la ciutat, amb aquesta jornada de futbol, i donar a conèixer tot el que és el futbol femení de la ciutat. Nosaltres, des de la regidoria d'esport, des de l'Ajuntament de Terrassa, recolzem totes aquestes activitats de promoció que considerem que és molt important, com deia, no només des del punt de vista esportiu, sinó també des d'aquest punt de vista de perspectiva de gènere, de justícia social i, en definitiva, de que la dona tingui les mateixes oportunitats que té els homes. El clínic és obert a tothom. Les noies que hi participin s'enduran a casa una samarreta de l'escola de futbol. Les inscripcions es poden fer per internet o al camp el mateix dia de la jornada. El futbol al bàsquet, perquè com és tradicional per aquestes dates de Nadal, el club Natació Terrassa organitza el seu tradicional torneig de Reis, que arriba a la seva 14a edició. L'últim cap de setmana de l'any, el 28 i 29 de desembre, 450 jugadors d'entre 10 i 15 anys disputaran aquesta competició. El 28 i 29 de desembre, el pavelló del Pla de Bonaire acollirà la 14a edició del torneig de Reis de bàsquet base del club Natació Terrassa. Es tracta d'un dels certàmens basquetbolístics de referència a Catalunya a nivell formatiu i que plegarà en aquest cap de setmana 450 jugadors d'entre 10 i 15 anys. Hi participaran 14 categories i el Club Natació Terrassa competirà amb 12 clubs de la comarca amb el debut aquest any del Club de Bàsquet Matadepera. En total, 42 partits entre els dos dies que s'allargaran matí i tarda conformaran una nova festa del bàsquet. Els vam explicar que no volíem fer el model de que només vinguessin aquí de Terrassa, sinó que també volíem obrir una mica els clubs del Vallès, però que els clubs de Terrassa volien que estiguessin representats, i en aquest cas el Matadepera doncs, també ens feia gràcia que entrés per primera vegada al torneig. Amb la voluntat d'innovar cada any, el club ha organitzat aquesta vegada un aperitiu del torneig aquest cap de setmana, per tal d'incloure tots els equips de la secció, és a dir, escola, equips, júniors i sèniors, hi haurà una sèrie de partits amistosos. El punt culminant serà el dia 22, a 2:15 de la tarda, quan tindrà lloc la presentació de la secció, també al Pla del Bonaire.
perquè teníem un problema, que al ser amb la quantitat d'equips que tenim i la quantitat d'escola que hi ha i de formació, se'ns apretava molt el torneig. Llavors, perquè tothom participi, hem pensat de fer-ho en dues sessions. A banda de la competició entre els més joves, els dos equips absoluts també prendran part en el torneig de Reis. El Natació Instituts Odontològics jugarà dissabte 28 a la tarda contra el Club de Bàsquet Canet. El masculí ho farà l'endemà davant de la Unió Esportiva Sant Cugat. Els apropem ara a una modalitat d'art marcial que potser és coneguda per a molts de vostès. És el jiu-jitsu, un sistema de combat originari del Japó, però que ha anat evolucionant amb el pas dels anys. El Club Shendragon compta amb dos alumnes que en l'europeu celebrat a Madrid van pujar al podi representant la selecció espanyola. El jiu-jitsu empezó antes que el judo, realmente es milenaria, viene de Japón y que practicamos nosotros consiste en técnicas de suelo, no hay golpes. Hay otros tipos de jiu-jitsu que a lo mejor se trabaja un poco más lo que son las armas y las katas, ¿vale? Lo tradicional, tradicional. Nosotros no hemos modernizado y porque claro, evidentemente las artes marciales se modernizan y no te puedes quedar ahí parado, te tienes que ir reciclando, ¿no? Métodos nuevos de entrenamiento y técnicas nuevas de respecto al jiu-jitsu. Cada cop són més els clubs que practiquen aquest tipus de modalitat d'arts marcials. El gimnàs Shendragon és un d'ells i són molts els que han passat aquest sistema de combat més modern. Així ho han fet Dani López i Òscar Llong, i no els està anant gens malament. Tots dos van pujar al podi en el Campionat d'Europa celebrat a Madrid a finals de novembre. El Dani, agarenc de 36 anys, es va proclamar subcampió en la categoria de menys de 69 quilos. L'Òscar, matadeparenc de 22, es va penjar la medalla de bronze a la de menys de 73. Uns resultats que no s'esperaven. D'aquí que els dos alumnes del Shendragon fan una crida tant als que practiquen altres arts marcials com aquells que es vulguin iniciar en aquesta modalitat esportiva. A mi a nivell personal me ha aportado mucho. Mucho porque es una... Yo para mí he encontrado una forma muy buena de desconectar del trabajo, de descargar todo el estrés del día a día, ya no a nivel laboral solo, sino también a nivel personal. Y ha sido muy, muy importante. En momentos más o menos difíciles de mi vida a nivel personal, pues ha sido la vía de escape. Yo ahora mismo estoy estudiando. El hecho de acabar de estudiar y poder ir a entrenar y acabar esgotado y, bueno, te llena. Que lo prueben, que muchas etiquetas que tienen las artes marciales son falsas. O sea, desde ningún punto de vista, al menos en todos mis años de experiencia, nunca he tenido problemas, nunca me he lesionado porque un compañero me ha hecho daño o porque el maestro me ha hecho daño. O sea, este tipo de etiquetas para mí creo que son falsas. Els propers mesos seran durs tant per al Dani com per a l'Òscar. Els podis obtinguts a l'europeu els han servit per classificar-se per al Mundial de l'any vinent. I acabarem els esports parlant d'atletisme. Les pistes de Can Jofresa han estat l'escenari de les finals comarcals que organitza el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa. A prop de 450 alumnes d'educació primària i secundària procedents de 25 centres escolars de Terrassa i de la comarca han pres part en alguna de les disciplines, com salt de llargada, pes o proves de velocitat. Aquestes últimes han estat en diferents distàncies en funció de l'edat de l'alumne. Durant les finals, cal destacar la participació de l'equip de FUPAR en categoria juvenil dins del programa d'inclusió esportiva que organitza el Consell Esportiu. Doncs unes activitats del Consell Esportiu que s'aturen, Òscar, com totes les altres, ja s'ha de quedar el mes de gener. Què t'ha semblat el jiu-jitsu? Doncs home, és interessant, com a mínim és interessant, força desconegut, però interessant. Per això dic que la gent coneix altres disciplines, karate, judo, però aquesta és una nova. Molt bé, gràcies per il·luminar-nos d'aquesta manera, Joan. Fins demà. Vinga, adéu. Adéu. Terrassa celebrarà aquest cap de setmana el primer concurs de Nadales del Vapor Gran. La Plaça Nova acollirà un certamen destinat a joves d'entre 7 i 20 anys. L'objectiu, crear un ambient de festa i gaudir també de la música i del Nadal. Terrassa acollirà aquest cap de setmana el primer concurs de Nadales destinat per a nens, nenes, nois i noies de 7 a 20 anys. La ubicació triada pel concurs és la Plaça Nova i es farà de 5 de la tarda a 9 de la nit, tant dissabte com diumenge.
Aquest concurs de Nadales està organitzat de forma conjunta per l'Ajuntament, Amics del Vapor Gran i Plaça Nova, Centre de les Arts Vapor Gran, SEM Escola de Música i Ben Mirat. Precisament, l'escenari estarà instal·lat al Passeig del Vapor Gran. L'objectiu dels organitzadors és que hi hagi un ambient de festa durant les dues tardes i que els nens i les seves famílies gaudeixin de la música i de l'esperit nadalenc. I una mica el que busquem, doncs, no només per la moda dels concursos musicals, sinó doncs, perquè creiem que és una bona manera de comunicar d'una manera diferent i moderna, no? El que són actes que podem trobar més normals i que d'aquesta manera doncs, també a nivell de publicitat ens pot anar molt bé. No? En aquest concurs es pot participar sota la modalitat d'individual o grup com a cantant o bé fent ús d'algun instrument musical. Les interpretacions han de ser nadales o cançons relacionades amb el Nadal i, a més, en qualsevol idioma. Un jurat valorarà els participants al final de cada actuació i els anirà puntuant. La millor de totes tindrà com a premi la producció d'un videoclip. Totes les actuacions seran gravades i penjades al canal de YouTube. Som ja a punt d'acabar i també ho farem amb nadales. Els 244 alumnes de l'Escola Labet van cantar ahir al Centre Cultural, un concert que, com ja és tradicional, es celebra just abans de començar les vacances de Nadal. Nosaltres ho deixem aquí, serà fins demà a la mateixa hora. Més informació a internet al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansi. Thank you.